Ei, Marc, avui què tenim per sopar? Avui, nen, avui tenim plat fondo. Des d'Ona Bitlles, al 107 de la FM, comença Plat Fondo, amb Joan Romeu, Jofre Hernán, Arnau Vivó i Òscar Paez. Un programa tan bo que et deixarà amb ganes d'un segon plat. Bon vespre i benvinguts una setmana més al programa que esperen totes les famílies. Ha arribat el moment de començar la segona edició de Plat Fondo, un programa que farà que tiris la resta del menú a la brossa. Avui analitzarem els dos grans partits del Barça, sobretot el que vam veure dimecres contra el top poderós Leganés. Parlarem sobre qui guanyarà la Lliga i per què ho farà el Madrid. També ens endinsarem en la setmana tràgica mentre que s'estan jugant ja el Mallorca, el Leganés i el Granada-Villarreal de la jornada 30 de la Lliga Santander. D'aquí a una estona l'analista Romeu ens porta la seva secció carregada de veritats i fets rellevants i avui viurem l'estrena de la Cata del Manyoses de les mans d'Arnau Vivó i Martí. Acabarem, com no podria ser d'una altra manera, amb la dada de merda i la quiniela de Plat Fondo. Avui divendres 19 de juny, però abans de tot hem de destacar que no hi som tots avui. Avui el nostre company i tècnic Marc Vilaseca no estarà entre nosaltres, ja que està passant uns dies de quarantena després de que anés al seu pis de Barcelona i passés una nit en la que no recorda res. Per acabar la introducció, avui ens agradaria presentar el primer convidat que ve a demostrar la seva sabidoria futbolística als micròfons de Plat Fondo. Benvingut Marc Pujades, àlies el Pucci, més conegut com el Camarón Cabeza Gorda del carrer Cadí. Carai, sí que has posat menjar a la fregidora. Que és algun dia especial avui? Avui és dia gran. Avui és dia de Plat Fondo. Bona tarda, Marc. Hola, bona tarda. És una sort poder comptar amb la persona que ha comptat amb les veus, no?, de l'última falca que acabem de ficar. En efecte, molt orgullós d'haver treballat per aquest programa i en general per l'emissora. Bé, doncs Marc, sí, a mi sempre em permets, a mi m'agradaria fer una petita presentació de lo que és la teva persona. Endavant, míster. Doncs començarem perquè, com s'acaba de comentar, avui dimecres 19 de juny de 2020 Plat Fondo té el plaer de presentar el primer convidat especial en la que és només la segona edició del programa. Per nosaltres és un gran plaer, Marc. Per mi també, que vinc gratis. Estic segur que cap de nosaltres s'hagués imaginat, quan era un infant, que aconseguiríem realitzar un programa de ràdio i poder convidar algú com tu, Marc. Per tots aquells que incomprensiblement no conegueu el Marc, estem parlant d'un jove minyó, fill de Ramon i d'Anna Maria, nascut el 21 de novembre de 1996. Si analitzem una miqueta el teu perfil de Facebook, hem pogut veure com gaudeixes del plaer de ser germà d'un tal Joan Cartró Mullat i que en interessos, l'únic interès que tens fica mujeres. Sí, pillín, mujeres. Aquest mujeriego anomenat Marc Pujades també és conegut pel barri com Robert Sant Notario, per uns fets que ara per ara no comentarem, ja ho veurem més endavant com vagi esdevenint el programa. Resident a l'Escola Montagut de Vilafranca, des de que tenia ús de raó, va conèixer amics curiosos que fàcilment arribaven als 2 metres i als 52 de peu. Anar a una escola de gegants, perdoneu, se m'ha mogut el Word, a una escola de gegants, m'he perdut, el va fer més agressiu amb la resta de població que no arribava als 2 metres d'altura, i això el va fer perfecte per ocupar la posició de central en el Club Esportiu Riudebitlles, on hi va estar un grapat de temporades fins que va perdre la seva posició en mans de Gerard Fabra, a la categoria juvenil. Durant aquests anys va repartir patades a tort i a dret per tots els camps de futbol del Penedès, Garraf i Anoia, sense excepció. En una de les seves primeres entrevistes com a futbolista declarava que ell volia que l'expulsessin, que era divertit. I és per això que moltes vegades el veiem abandonar el terreny de joc minuts abans del final, mentre que es preguntava qui carai és aquest ganàpia del cap de Tatera. Tot i això, Marc, ell no en tenia mai prou amb els jugadors rivals, així que també a vegades anava per l'àrbitre, senyalant-los de manera directa amb les seves paraules ofensives com podrien ser
Ets un poca pena que porta un xiulet de butxaca i per aquest simple fet et creus superior entre els federats d'aquest esport. Va realitzar aquest comentari Marc Pujades contra el Fàtima el 12 d'abril del 2009. Per altra banda, també cal remarcar que en certs dies l'home en qüestió tampoc sentia satisfet tenint a tots els integrants del terreny de joc en contra, així que també es ficava, sobretot en els dies de derbis contra el Sant Sadurní d'Anoia, en Montgomery Marc es passejava per la banda ensenyant els 5 dits de la mà com si es tractés de Gerard Piqué en una època en la que sí que sabia defensar una miqueta un contraatac rival. Tot i aquests moments màgics, al final el jove Marc va deixar el futbol per córrer 79 quilòmetres cada dia fins que se li caiguessin les cames. Tot i portar molts anys practicant, el Marc no va entendre que realment en comptes de córrer el que se li donava bé era repartir patades a tort i a dret. Si deixem l'esport a part, en Robert Sant Notario és llicenciat en química i ara està fent un màster per aixecar el dit de la manera més adequada possible i sense allargar-nos més, amb el jove químic Marc Pujades, també el podríem presentar com a Walter White. Et donem tota la benvinguda i comencem. Al Cafè de la Laia hi trobaràs noves sensacions. Cafè combinats, entrepans freds i calents, berenars, xocolata, creps, gofres, rebosteria, tés i infusions i una àmplia varietat en gelats, orxata i granissats. A més, també menús al migdia, amanides, pasta, peix i carn a la planxa i vermuts variats. El Cafè de la Laia, al carrer Montserrat número 5658. Telèfon 93 899 79 21. El Cafè de la Laia. Us agraden els formatges extraordinaris o les anxoves de qualitat? Heu tastat mai el carpaccio de tonyina? Ara no heu d'anar molt lluny. A on? A la botigueta del mig. Com dius? Sí, a Torrelavit, al carrer Major número 8. Una botigueta amb un encant molt especial. A la botigueta del mig. Telèfon 93 899 78 58. I si dieu que veniu de part de Navilles us faran un 5% de descompte. La botigueta del mig. Bé, doncs ha arribat el moment de començar la tertúlia, el moment més esperat de tots els nens i nenes durant la setmana, i per iniciar una miqueta la tertúlia m'agradaria parlar dels partits del Barça, tant a Mallorca com el que va fer aquest dimarts contra el Leganés, no? Dos equips que sembla que tinguin coses en comú, que baixaran sí o sí, que també són equips extremadament dolents, sembla que més i tot que l'Espanyol, però i tot i això jo us volia comentar com es pot jugar tan malament al Barça com va fer el Barça de Quique Setién aquests 2 dies. Bé, és una pregunta molt complicada de contestar perquè tu intentes fer pitjor i no pots. Jo no puc comentar gran cosa dels partits perquè entre els dos vaig aguantar 25 minuts. Crec que és un rècord d'aquesta temporada. El partit contra el Leganés va ser una cosa fantàstica. Era com veure el Riudebitlles contra el Torrellenc de la final de la Copa Paranès de la temporada passada. O pitjor. I bé, a veure si algú dels meus companys pot defensar el geni el pastor de les vaques, bàsicament. Home, jo tot el que puc dir és que després de 3 mesos sense veure el Barça, si el millor que passa en el dia que el anem a veure és que el Miquel ens fa portar la mascareta al PAF, és l'únic que jo ressaltaria del dia. És l'únic que ressaltaria jo del dia del partit contra el Mallorca. Llavors, bueno, jo crec que amb això ja... Però almenys contra el Mallorca vam marcar ràpid. La Radial, és veritat. La Radial va sortir a passejar. Jo tinc dubtes si realment els defenses del Mallorca saben que estan a primera divisió i no primera catalana, però per la resta, mira... I poc se'n parla del gol del Bifitter. Volia parlar del Bifitter, vam parlar la setmana passada del Bifitter. Senyor Bifitter, pel que no els coneguin, és com li diuen els amics a Martin Brathwaite. Què us sembla Martin Brathwaite? És el Wiwi, també. Creieu que avui és titular contra el Sevilla? Que ara en parlarem, d'aquest partit, però... Jo crec que sí, no? Hauria. Vull dir, a sobre no es va despentinar en cap moment. Va ser algú... Què se li podria dir? Tremendo va ser.
El millor de destacar va ser la radial en el partit del Mallorca, una persona que no falla en els moments decisius, des del minut 1 que ho dona tot. Si ha de I fer al minut passes, 2, falla. gol. Si ha de fer passes, falla. Per què no en sap? Bueno, però quan va la pilota... Sí, no, aviam. I si no toca pilota, Toca el jugador. Sí. Bueno, Fallen moltes coses, però s'ha de reconèixer que és una persona que si te la trobes per un carreró fosc així a la nit no li tens vols que sigui el teu amic, no li no tens res a l'altre. dir, Llavors, no, tot el que li dius ara, tu ets molt valent aquí darrere del micròfon, però en persona no li diries pas això. Jo tinc una pregunta, sobretot, Marc, tu què en penses d'Arturo Vidal? A mi m'agraden els jugadors que reparteixen estopa, Et recorden a tu? Aquella cresta que porta... Ha canviat de pentinat, Està Ara ben, és més ben gruixuda. lluny de la meva Ha canviat tofa, de ha canviat de disco. Jo crec que és Ha canviat de plat de la radial, és el jugador que sempre ha de tenir el Barça, no? En aquella època de desastres va tenir Paulinho, va tenir a Seydou Keita també, no sé, a vegades el triplet el primer triplet de Guardiola es va fer amb Víctor Sánchez, no? Lateral dret de l'Espanyol. Has de tenir algú dolent a l'equip també. Estàs parlant de Keita, no estàs parlant d'un... Seydou, bon No estàs jugador. parlant d'un jugador qualsevol, estàs parlant d'un tros de jugador. Ell gol contra l'Sporting? Paulinho ja discreparia més jo, lleugerament aquí, perquè Paulinho... Paulinho va fer bona temporada. El tema és que no sapigués fer 2 passes seguits, però va fer bona temporada. Bueno, jo estic bastant decepcionat amb la tornada al futbol, com ha comentat el Jofre, perquè continua sent un somnífer. Sí, una miqueta, no? Però és un somnífer al Per mi és Barça. la valeriana abans d'anar a dormir. Com mirar, És la camamilla... Algun dia estàs allà una miqueta fotut, és el cor de la ciutat o el Barça. Exacte. Vale, doncs ens anirem una miqueta, canviarem de tema ara, ens anirem cap a un altre equip. Ahir mateix es va fer oficial el retorn de Miguel Agudo Durán. No sé si vosaltres el teniu conegut, aquest home. Nolito, no? Miguel Agudo Durán, conegut com Nolito, fitxat pel Celta amb el dorsal 3. A mi em recorda una miqueta el Koné del Levante, que tenia el 2. A l'Ocampos, tio. A l'Ocampos té el 5, per exemple, no sé, una colla de gent que ha arribat tard i s'ha quedat sense número. L'exdavanter del Sevilla havia passat d'una manera molt desapercebuda per la plantilla del gran equip d'Andalusia, ja que el Betis no ha aconseguit fer-li cara, i torna un dels pocs llocs on ha arribat a jugar una mica bé i a semblar-se a un jugador de futbol professional, perquè recordem que el Benfica semblava més un home passat de pes com Luis Suárez al Barça. Tot això, el seu fitxatge ha creat polèmica a causa de que s'ha pogut fer perquè el porter suplent, Sergio Álvarez, s'ha lesionat de gravetat i per substituir el porter suplent han fitxat un extrem. Aleshores, aviam, estem parlant que fa 3 Digna mesos... estratègia de Valverde o... Però fa 3 mesos va ser portada que Braithwaite fitxava pel Barça perquè s'havia lesionat Dembélé. Ara no és portada que Nolito fitxi pel Celta. És perquè és el Celta? Sí. Hem de canviar la norma? No hi ha cap norma, aquí pots fer el que vulguis. Tot el que sigui reforçar un rival directe de l'Espanyol hauria de ser legal. Sí, però d'aquí que marqui un gol al Celta també poder passar en 3 jornades. Bé, doncs esperarem sentats. La gràcia és que l'Espanyol no guanyi. Aquí ho tenim, aquí és la clau. A l'Espanyol ho anirà després, però sí, clar, estem parlant que el Celta va perdre l'últim minut contra el Villarreal, aquesta setmana 0-0 contra el Valladolid, fallant un penal a sobre també. Què està passant aquí? Jo no vull dir que estic a favor d'una mica el que diu el Joan, però la veritat és que van per aquí els tiros, jo crec, Tot el que sigui reforçar un rival directe de l'Espanyol, jo a l'Espanyol, reitero, li tinc molt respecte, però tot el que sigui reforçar un rival directe... Creieu que pitjar Nolito ara mateix és un reforç? Perquè va sortir un equip de segona B dient que no el volia. Home, aquest li fos la dieta del catxofa i aquest un parell de dies el tens corrent per allà que... Jo crec sincerament que és un reforç de pes que portarà el Celta. El que li falta velocitat i dribbling potser no, però té un bon xut, té un bon tren inferior, té bon toc, un bon core. M'agrada molt lo de tren inferior, que és l'eufemisme més gran que s'ha fet servir mai en el món del futbol, Si tens tren inferior, bueno, el Suárez no té un tren inferior, té un ferrocarril allà que ojo, El Nialave, Tu, Marc, Montgomery Marc, fitxaries a Nolito pel Barça actualment? Com a suplent del suplent? Tot el que sigui fotre el Griezmann a la banqueta, endavant. Declaracions impactantes. Vale, doncs ara, mira, parlant de Griezmann a la banqueta també us volia parlar una mica perquè ara a les 10 es juga un dels partits de la jornada, jo crec que serà en victòria local, es juga el Sevilla-Barça, el Ramon Sánchez-Pizjuán. Cal dir que Lopetegui contra el Barça normalment acostuma a fallar, però igualment jo us volia parlar de quin creu que serà l'11 d'aquesta jornada del Barça. Vull dir, jo crec que hi ha alguns que són indiscutibles, vull dir, Ter Stegen, Piqué, Lenglet jugaran segur, Firpo després de veure l'espectacle que fa cada setmana no hauria de jugar avui, però Griezmann jugarà, qui jugarà al mig del camp?
No tenim la màgia de Roberto. Jo voldria preguntar què penseu. És que ara no sé si és un tema... Això m'ha donat una alegria. Sergi Roberto s'ha lesionat aquesta setmana, tot i que no era dels pitjors que havia començat. Gràcies, Messi. Però escolta'm una cosa, jo aquí no sé si és el tema de... S'hauria de parlar de Firpo si està en el programa, diguéssim, però jo crec que seria un bon moment ara de parlar de Júnior Firpo i de com ha aconseguit arribar a jugar a primera divisió. Home, jo crec que el Betis feia bons partits. Bueno, almenys ho semblava. Però l'has vist jugar mai amb el Barça? Bueno, jugar a futbol no, l'he vist participar al camp. Va sortir allà a fer la volta. Home, el dia del Granada s'hi va lluir, també. És un noi que té llum pròpia, brilla allà on vagi. Però clar, aquest home el va fer bo Setién, no? L'any passat, entre cometes, però perquè no el feia defensar. Ficava defensa de 3 i aquest home lliure per la banda, doncs aquest tio no ho feia malament. Clar, perquè és com un gos, corre sense sentit. Va amunt i avall, avall i amunt. Ojo, això sí que és veritat, li va fotre un bon gol l'any passat amb el Barça, li va fer una... És que li va fer un golazo amb el Barça, el dia que vam perdre l'última derrota al Camp Nou va ser... Manava Setién i marca Firpo. El Roberto encara l'està perseguint, va ser una cosa que el va deixar a terra amb... Clar, és que també el perseguia un lateral, que podíem parlar d'aquest lateral hores també, saps? Vale, ara una pregunta directament a Marc Pujades. Estàs atent, Marc? Hola, Marc. Estic aquí. Després del partit del Leganés, sembla que amb 17 anys sigui un dels millors jugadors del Barça, perquè realment la resta va al seu ritme, però Ansu Fati va tornar a marcar, aquesta vegada contra el complicadíssim Leganés. Li veieu futur a la Guinea-Bissau o la següent temporada Marc estarà jugant de suplent al Numancia? Home, si el canvia pel Luis Suárez quan marca un gol, llavors potser sí que jugarà per al Numancia. No sé. Com vas interpretar aquest canvi? Tu creus que va ser un atac a Ansu Fati o una defensa a Griezmann? A la segona opció. Tu creus que defensa Griezmann? Vols que el defensi a Griezmann? Home, sí. No, vull dir que no vull que el defensi, no? Jo crec que Suárez va entrar perquè el Setién va dir hay que cambiar al asado. Jo crec que podria pensar aquesta gent del Leganés sense delantero ens marcaran ni la setmana que ve, si seguim jugant sense parar. Poder el fa descansar i avui surt titular. Pot ser? S'aperes? Tant de bo. El problema de Suárez és que de jugar depèn de l'hora del partit, perquè clar, l'altre dia el partit era a les 10 i a les 10 és mala hora perquè li talles un dels moments més importants seus del dia. Hauries de buscar unes hores allà, 8 de la tarda, 7, allò, l'hora tonta aquella, però a les 10 del vespre no pots fer jugar amb el Luis Suárez, has de ser conseqüent. És complicat, Estàs dient que Luis Suárez és gordo? No, jo estic dient que a les 10 del vespre no pots jugar, simplement. Home, realment, Suárez no està gordo, ni molt menys, però pesa menys que un futbolista estàndard. No? Estem d'acord? Home, clar, estem parlant que Riqui Puig és 0,1 de Suárez. Però si els combines, la mitjana surt aprovada. Sí. Hauríem de calcular l'índex de la massa corporal. Una cama de Suárez igual a Riqui Puig. Estem o no estem d'acord? Va per allà, sí, podria ser que anés per allà. Doncs mira, això sembla que canviarem una miqueta de tema, perquè avui, no recordo ja ni quin dia, avui ha estat, hi ha hagut una clara intenció de fitxatge pel Barça, ja que Neymar, després de denunciar per 24a setmana al Barça, ha sortit que Neymar ha perdut. És a dir, el Team Floreta ha guanyat aquesta denúncia perquè Neymar només demanava el típic, els típics 43,6 milions d'euros que demanava el Barça, però es veu que no, que el Barça ha guanyat. Aleshores, jo del tot no sé de com ha anat aquesta denúncia, però ha guanyat el Barça. Cosa que m'estranya amb Bartomeu al davant. Creieu que Neymar amb això reafirma que vol tornar al Barça? Demanant aquests 40 milions d'euros? Jo amb aquest combat legal em passava una sensació estranya, que era una mica el que em passa quan juga l'Espanyol i el Madrid. No sabia exactament qui volia que guanyés. I ara que ha guanyat el Barça, veient el Bartomeu, no sé jo si estic content o no. És una sensació agridulce, que en diuen. Jo, si el Messi està content, estic content. Clar, però una cosa és que el Messi estigui content, l'altre és fitxar el Neymar, no? I m'és igual que el Messi estigui content si és pel Neymar. Jo el fitxaria amb els ulls tancats. No crec que porti gran cosa al camp, però això és verídic. Tinc informacions que Ojo, exclusiva! Amb tots els seus tois tenen reservada tota una planta de l'hotel Vela, on fan gala dels millors vins i gaves, i això és el motor de la indústria del país. A partir d'aquí... Afirmo això que diu el Joan. França últimament va millor perquè van fitxar Neymar? França... A qui importa França, company? Però dic actualment perquè hi ha Neymar i els seus amics. Sí, però bé, i també porten altres negocis, festetes de tant en tant, tot suma.
Home, perruqueries també estarien contentes, no? Sí, la Susi estaria molt contenta de tractar amb el Neymar, Sí, perquè normalment ve aquí, sí. tindria feina, la veritat. O l'Ester, per no discriminar. Tu, Marc? O la Sònia, qualsevol, Tu, Marc, fitxaries a Manolo Neymar? És el nom que té... Home, els brasilenyos sempre porten un bon moviment de caderes en el futbol. Mentre acabi com el Ronaldinho a la presó, jo ja voldria. Aleshores, jo vull recuperar una miqueta la tertúlia de la setmana passada, perquè d'aquí 2 hores us trobareu que ens haurà marcat 2 gols i ens haurem quedat tan tranquils. Però fitxaria un Neymar per 200 milions d'euros més Rakitic i Dembélé, vale, que això és com restar, no? Serien 80 milions. Fiquem 200 milions d'euros per Neymar i no acceptaríeu Rakitic i 50 per Ocampos? Rakitic i 50 per Ocampos. Per exemple. Vull dir, Rakitic resta, vull dir, és com que... Si surt a pagar el Sevilla, Home, vols dir? És Rakitic, És Rakitic, ja veuràs avui quan jugui, aviam què passa. És una cosa tremenda, Rakitic, cada cop que penso en Rakitic penso en Alfie. Clar, aquell passe a Jordi Alba, Va ser tremendo aquell passe, Evidentment, jo no fitxaria Ocampos perquè et passa igual que els secretaris tècnics del Barça. No saps el que fitxes, company. On juga Ocampos, amic meu? Extrem. Extrem què? Dret. I qui juga allà al Barça? Un noi, un petitó que ho fa bastant bé. Bueno, hi ha també un tal Griezmann que últimament juga més que el petitó, o Arturo Vidal, que juga més que el petitó d'extrem. Però pensa Messi juga del que vol. Si és on vols arribar. Però juga d'extrem, juga d'una persona que està pol·lulant per allà i que han de col·locar a algun lloc i com que fa 10 anys jugava a l'extrem, doncs ara el fiquen a l'extrem. No. Ocampos no... Sí que és un bon jugador, però crec que no és un fitxatge pel Barça. És com Griezmann, no pinta res allà a l'esquerra. Però perquè Griezmann no pinta res a l'esquerra perquè jugava al mig. Jo el ficaria a l'esquerra, però de la banqueta, però més enllà no el ficaria enlloc més, igual que Ocampos, no el veig jugant al Barça per enlloc. Anar a fitxar al Sevilla és massa perillós, hi ha un risc allà massa gran, et pot sortir molt bé o et pot sortir... Griezmann el vendríeu aquest estiu? Evidentment. I tant. Sí? A on? Al Numancia? On el vulguin. Numancia ens ofereix a Guillermo i 2 sopars al club? On s'ha de firmar? Jo el fotria a l'Espanyol, que ve ser com el rebuig, com la brossa de rebuig de la Lliga Espanyola. Allà, Marc, aquí has anat una miqueta fort. Ha anat com has d'anar. S'ha d'anar fort, com tu anaves al futbol, anaves fort. Però, l'Espanyol es salvarà aquest any. Bueno, d'això en parlarem després, Arnau, a la secció de l'Espanyol. Abans, però, anirem a canviar d'equip una miqueta perquè ahir el Madrid va aconseguir golejar el València per 3-0 en un partit polèmic a causa d'un gol que van anul·lar el València amb 0-0. Tot això, el cas és que el Madrid va sumar la segona golejada consecutiva i aquesta sí que ha estat contra un rival que s'havia fet 2 passades seguides, no com l'Eibar. Què opineu de si haguéssiu hagut d'apostar per un guany a la Lliga, com hem dit a l'inici, i per què serà el Madrid el que guanya la Lliga? Perquè el Barça és un quadro, és una cosa... Tu creus que el Madrid guanya la Lliga segur? La guanyarà. Jo ho veig molt clar. Per incompareixença del Barça, el Barça és un quadro. Home, el Barça ha pogut guanyar amb tranquil·litat el Mallorca i el Leganés. El Barça, són 2 clubs senyors. Veient el Barça en tens prou, és una cosa que no s'aguanta. Una cosa és guanyar i l'altra veus el futbol, veus... No tu el Madrid t'ho passes bé mirant el Madrid? No, però mira, jo firmo. Jo no, perquè no el miro directament. El Madrid i que l'Espanyol baixi. Home, aviam. Vosaltres firmeu que l'Espanyol baixi i que guanya la Lliga al Madrid? Sí, rotund. Sí? Sí. Jo estic bastant amb el sí, també, Mai de la vida. Per què? Abans d'anti-espanyol... Però si el Madrid en guanya 3 cada 15 anys, no passa res, l'Espanyol baixarà un cop cada 3 anys. Jo vaig dir la setmana passada, respecto molt l'Espanyol i el Barça és el primer, abans soc del Barça que d'antiespanyolista. Tu, Marc, què faries? Lliga pel Madrid i descens de l'Espanyol, Lliga pel Barça, l'Espanyol a salva. A l'última jornada, a l'últim minut. Jo estic amb el Jofre, No vols que guanyi el Madrid a la Lliga? No, em sap greu, a mi això em molesta molt, Em provocaria urticària. Aleshores... No, jo tampoc he dit això, L'Espanyol baixarà per mèrits propis. Escolta una cosa, tot baixa pel seu propi pes, al final, vull dir, si no baixa aquest any, baixarà el que ve, això també és veritat. Abans hem parlat una mica també de Junior Firpo i d'un tal Sergi Roberto, que són 2 dels 4 laterals del Barça, sense oblidar a Huguer, a Douglas i companyia. La setmana passada Sport va titular de que Zidane té un problema amb el lateral perquè si no hi ha ventes podria ser que a inici de la temporada 2021 tingués 6 laterals: Marcelo, Mendy, Carvajal, Nacho, Odriozola, Reguilón i el dubte d'un setè que seria Ashraf. Pot ser que els 7 laterals del Madrid siguin més bons que els 2 titulars del Barça? Sí, rotund, però molt rotund. Més que jo tinc només el dubte amb Alba i Semedo. Perquè Semedo és ràpid. Si no fos ràpid,
ho tindria claríssim. Però tu has vist jugar a Semedo? Que miedo con Semedo, titular de l'Esport també fa uns anys. Sí que fa por, sí, pels aficionats del Barça sí que fa por. Però va acabar molt bé la temporada al febrer. Jo Semedo el vull, ara mateix jo crec que és el titular. El vull al meu equip, el que no vull és el Roberto, però el Semedo... Clar, però vull dir, tu ara et diuen que tens, no sé, Ashraf a l'esquerra, és el titular. Però és dretà, Doncs a la dreta, mira, més fàcil m'ho fiques, és el titular segur. Perquè és més jove, és del 93. Més jove, més ràpid, defensa millor, és lateral, no sé, té coses que no tenen els nostres, oi? Sí que és més ràpid que Semedo. Semedo és... Almenys coordina més. El que passa amb Semedo és una mica el que deia el Joan abans, que és com un gos, vull dir que no saps on va, és una cosa que no va sense gruixo. Però ofensivament és un espectacle, també. Bueno, és ofensiu per la vista i per l'equip rival. Molt poc, també. Però... He vist 3 o 4 partits de la Lliga Alemana i defensant el nivell sembla un partit de segona catalana. Perquè jugues contra el Paderborn. Però aquí jugues contra el Mallorca, que ja el vas veure l'altre dia, també. No, sí, però és diferent, perquè aquí a Espanya es tanquen tots darrere i fan una mica la tàctica una mica guarra. Allà van tots a l'atac, són tots 4 bojos i deixen uns espais que passes per tot arreu, passes com vols. Allà jo fins i tot marcaria gols. Però tu fitxaríeu algun dels del Madrid? La gran majoria. Si no fossin del Madrid, abans? Gran majoria. Bueno, el Odriozola el volia al Barça. El Mendy aquell... El Mendy també el volia l'any passat al Barça. Bueno, no sé qui el voldria. No l'hauran confós amb aquell del Manchester City? És que ara tots es diuen Mendy. Si és lateral esquerrà i et dius Mendy ja vius al clar, és que si és lateral i ets esquerrà ja ho tens. Ja quasi estàs a segona divisió. Marc Pujades, sense anar... Mira, Marc Pujades és un bon lateral a l'esquerra que dominava per aquí el món. Quants gols al mig del camp va ser Marc? Em va ser algun, no siguis aquí... El va fer el camp de terra. Hòstia, allà quan reparties Marc feia més mal, perquè donaves l'hòstia i després caigués al terra. No es veia amb tanta por, les hòsties que donaves no. Amb la pols quedava difuminat, Doncs anirem ja a un dels últims punts. Volia parlar de la Champions, però com que el Barça s'elimina ràpid ja en parlarem un altre dia. Però el moment, jo crec que és el moment de parlar aquests últims 4 minutets de tertúlia que tenim, moment de parlar de la setmana tràgica. És a dir, el passat dissabte vam veure com l'Alavés es va presentar a Cornellà sense davanters, amb Aleix Vidal de punta, cosa que va ser suficient. Vam veure com 19 xuts de l'Espanyol, 0 de l'Alavés. El porter de l'Alavés incomprensiblement va agafar una pilota fora l'àrea, amb les mans. Vull dir, l'Espanyol va jugar amb 10 contra 10 i sense davanters l'equip rival. De quin esport parlem ara? Ara, de l'Espanyol parlem. Però a més li sumes que se'n van al camp del Getafe, un camp on havia de perdre, va jugar amb 10 l'Espanyol una hora, si no m'equivoco, per l'expulsió de Bernardo, i ni així el Getafe va guanyar. Què està passant? És la sort de l'Espanyol? Perquè és que no ho entenc. Vull dir, l'Alavés no s'ha presentat sense davanters en cap partit. No, bueno, però és el que diem, l'Espanyol la tonteria sempre la fa durant tot l'any. Ja porta molts anys fent així, des que tinc ús de raó sempre ho he vist, però la que arriba el temps decisiu, doncs bueno... Però això no és temps decisiu ni res, això és que el rival se't presenta a fer una calçotada. Estem aquí a 10 jornades d'acabar la Lliga i bueno, ara l'Espanyol pues espavila, és el de sempre, és la història de sempre. L'Espanyol, que és l'equip més golejat de la Lliga, no li van fer un xut. L'Espanyol tampoc té tan mal aquí, veient el que hi ha per allà sota, l'Espanyol està... L'Alavés té 35 punts, va guanyar la Real Societat al cap de 3 dies. L'Espanyol no té tan mal aquí, vull dir, hi ha coses pitjors, el de l'altre dia del Mallorca, ojo. Però el Mallorca per això està allà amb ells. El Mallorca l'altre dia igual, bueno... La putada és que ara han pogut descansar d'Europa League. Doncs ja no noten el cansanci. Aleshores, jo vull arribar ja a l'últim tema, l'últim que el tenim reservat per el senyor Montgomery Marc, espero que agafis el micro, que t'agafis ara plat fondo amb nosaltres, i finalment volíem parlar d'una miqueta del tema que el Marc ens havia demanat expressament que volia que parléssim, i parlarem una miqueta de les sardanes de competició. Són un esport que aquest any també estan patint conseqüències pel coronavirus i han vist com aquest any s'anul·laven les sardanes de competició, cosa que el Marc va veure de manera molt trista. Tot i això, Marc, t'he de donar una bona notícia. Reveses.cat ha fet el primer concurs virtual d'aquesta modalitat sardanista el proper diumenge 5 de juliol. T'hi apuntaràs, Marc, perquè hi ha les inscripcions obertes. Si vens a ballar amb mi, no ho dubtaré pas. Estic ensejant els passos cada dia al bany. Ojo al bany, Tu voldries fer... Pica del bany. Tu voldries ballar una miqueta amb mi, aquesta cançoneta? Tu t'hi sumaries, Marc? Estaríem allà fent saltirons. Amb el López, també. Marc està tímid perquè està ballant. S'ha aixecat i s'ha ficat a ballar les sardanes. Quins moviments.
Estem tocant un tema que és de cabdal per la nostra audiència, perquè entenc que la mitjana d'edat frega el que vindria a ser l'audiència de la sardana, i per tant és un tema que jo crec que mereix serietat i respecte, Perquè... Sí, no, respecte profund. Ens escolten els nostres pares, almenys el meu, ja està. El meu almenys ja està. I el Magí també, no te'n recordes del Magí, que trucava abans al Fórmula Villas també? Sí? Magí i el Robert. Ah, sí, també ens deuen estar escoltant, també. Santa Coloma de Caral, Sí. Abans la Ona arribava lluny. Allà el Marc també va repartir, Era bàrbaro, era una cosa... Doncs ara, Marc, si em permets, et diré que, si us plau, paris de ballar sardanes, perquè ens anirem a la secció del Manyoses. La cata del Manyoses. Bona tarda, companyes i companys de Platfondo. Benvinguts a la secció de la cata del Manyoses. Una secció on en aquest bonic vespre de juny tindrem l'oportunitat de tastar i analitzar els highlights dels pitjors fitxatges de la història del Futbol Club Barcelona. Però, òbviament, no els analitzarem tots, perquè només tenim una hora de programa i la llista és més llarga que la cua per entrar al pub després de la quarantena. Comencem. M'agradaria començar per un defensa brasiler que arribà al Futbol Club Barcelona el 2014, procedent del São Paulo, i va costar uns 4 milionets. Sí, estic parlant de Douglas Pérez dos Santos. Un fitxatge inexplicable, on no hi era ni titular ni el seu propi equip brasiler. Un jugador on a la seva primera temporada a Barça només va jugar 5 partits, i a la segona temporada 3. 4 milions totalment rendibles. L'any 2016 va ser cedit al Real Sporting de Gijón, el qual aquell mateix any va baixar a segona, i Douglas va veure la seva època d'or futbolística, fins a lesionar-se. I us pregunteu, com es va lesionar? Doncs es va lesionar quedant-se dormit amb una mala postura tornant a l'autobús. A sobre, aquest dia era contra el Barça, el dia que es va lesionar. Una lesió molt freqüent entre futbolistes. És molt. Jo volia recalcar, sobretot, que Douglas el van fitxar pel Barça traient com a Marco Asensio. Vull dir, volien fitxar Marco Asensio i van dir no, que tenim l'astre brasiler Douglas. I van fitxar Douglas. El temps parla i ha quedat clar que va sortir rendible, va ser una cosa que... Douglas amb una mica de sort ara deu estar a un bar escoltant-nos. Hola, Douglas. Si estàs escoltant des d'aquí, moltes gràcies. El segon jugador que m'agradaria destacar és Alexander Elep. Un dels fitxatges fracassats de l'era de Guardiola. Però bueno, va passar per un segon pla, ja que aquella època al Barça guanyava títols, triplets, i no jugava un futbol somnífer, com l'actual. El Barriolus va arribar a l'estiu del 2008, procedent de l'Arsenal per 15 milionets, i va arribar a disputar 36 partits, on les seves actuacions van ser entre mediocres i rellevants. Jo crec que aquest no era tan dolent, però vam tornar dolent aquí. Vam fer un València aquí. L'any següent va ser cedit a l'Starburg, després al Birmingham, i l'any següent al Wolfsburg. I el 2012, gràcies a Déu, vull dir, gràcies a Messi, per fi se'l van treure de sobre. Va ser actiu fins a l'equip bielorrus, al qual no sé pronunciar el nom, fins al 2018. Però probablement ara l'Ep estigui al seu garatge destil·lant suc de patata per fer vodka i oblidar la seva trajectòria futbolística. La seva trajectòria futbolística, em permeto, era bastant bona fins que va arribar al Barça. Venia de l'Arsenal. A la que va arribar al Barça va ser una cosa que no s'aguantava per enlloc, era insostenible, però abans encara... Però a l'Arsenal ho va fer bé, no? Sí, era bon jugador. Va ser arribar aquí i no... Un desastre, fotia nervis. Passa sovint. Ara un altre jugador més conegut, no pel seu futbol, sinó pels seus pulmons i la seva capacitat de fumar... No dieu, comencem... Us donaré unes quantes pistes. No cal. Jo crec que ja les has donat. Va ser un altre fitxatge inexplicable, no? Un jugador procedent del València, una altra pista, un jugador que semblava un fitxatge a la desesperada per trobar un defensa en aquell moment, no? On probablement va firmar el contracte, no com Messi, amb una servilleta, sinó amb un paquet de cartró de tabaco. Un jugador on encaixava i encaixa més a un club de fumadors com el PAF i no a un club de futbol. Va costar 20 milions i mig espanyol,
Menys pressupost de l'Espanyol. Bueno, no, mig camp de l'Espanyol, no? Sí, mig Cornellà, sí. Mig Cornellà. Era la grada nord i la curva. És l'home en qüestió. Bueno, però tot i així, Jeremy va estar 3 temporades i va jugar 91 partits. Va fer partits importants. Sí. Va fer gols molt importants. Ara anava a destacar això, Òscar. L'únic moment... És l'efecte del directe, això. L'únic moment de glòria que va tenir el Barça va ser quan va marcar contra el Real Madrid. Jofre, digue'm el resultat. 2-1. Et diré un 20 de març del 2015. Bueno, i Jeremy, ja sabem que ara el més probable que estiguis fent és seguir anant a l'estanc a comprar el teu 65è paquet de tabaco. Esperem que et vagi molt bé. Jo volia comentar de Jeremy que t'has deixat un gol molt important, que és a Balaïdos, que van guanyar 0-1 al camp del Celta amb gol de Jeremy Mathieu, que no s'ho creu ni ell, sap greu. Bueno, i poc se'n parla que quan va marxar del Barça, si no m'equivoco, va anar a l'Sporting de Lisboa, que es va retrobar amb un vell amic, company de cua de l'estanc, que era com Fabio Coentrao. Entre els dos formaven aquí l'associació de fumadors anònims. A part d'això, m'agradaria remarcar un moment de Jeremy Mathieu a l'Sporting de Lisboa, que és a un grup de Champions, on es va retrobar amb el Barça, i on Jeremy Mathieu va visitar el Camp Nou amb l'Sporting de Lisboa per trobar-se amb el Barça, i es va marcar un gol en propi i el Camp Nou va riure bastant. Ho recordo. Recordo que als comentaristes de Movistar Plus no els va fer gràcia, però al moment era increïble. Era graciós. Sí. Jeremy fent de Jeremy. Ara, Paet, m'agradaria que posessis la música perquè un jugador... Amb el seu nom impronunciable, d'origen ucranià, Chigrinsky. Un altre fitxatge de l'era Guardiola, que, bueno, que venia per ser important a l'equip, però, bueno, es va estrellar a la mateixa velocitat que el cotxe de José Antonio Reyes. Hòstia, tio. Talla-ho això, talla-ho. Presumptament, Arnau. Potser no es va adaptar l'equip com s'esperava, perquè al igual que no pot haver-hi dos galls a un galliner, no pot haver-hi dos granyuts i peluts a la defensa central del Barça. Sí, Puyol i Xicó. Sí, bueno, recordo la Queca i que feien conyes amb la Queca. Exacte. Va arribar el 2009 per 25 milions d'euros i l'any següent va marxar per on havia vingut. Però, bueno, van recuperar 15 milionets. Ja retirat del futbol, deu estar pasturant un ramat d'ovelles per Ucrània entre queques i quicos, possiblement fugint de la crisi de Crimea. I per últim, companys i companyes, m'agradaria parlar de Maxi López. La gallina, era? Delanter argentí que va arribar al mercat d'hivern el 2005, procedent del River Plate, sí. Per 6 milions. Només va anotar 2 gols en les 2 temporades, val? Però un d'ells va ser important, perquè va anotar el gol en l'empat contra el Chelsea, 8ens de la Champions. Si no confirmes, Jofre, el resultat? 2-1. 2-1. Qui va marcar l'altre, Jofre? Samuel Eto'o. Molt bé, i assistència de... Maxi López. M'agrades. Don Maxi. Tot això no va servir per res, perquè el Barça va ser eliminat a la tornada. 4-2 a Stamford Bridge. Una època que recorda l'actual, on la Champions era inaccessible i lamentable. És el nostre pa de cada dia, ara, avui en dia. Doncs això és la Cata del Manyosa, companys. Ara m'agradaria que poguéssim fer una petita votació a veure quin és el pitjor d'aquests que he comentat. Jugadors, recordo, Douglas, Pereira dos Santos, Lep, Jeremy Mathieu, Chigrinsky o Maxi López. Jo ho tinc clar, jo si he de començar votant, jo tinc clar que Chigrinsky podria ser un dels candidats, Maxi López només per aquest partit jo ja no ho faria, i per totes les històries que he fet després. Clep, jo crec que no era un mal fitxatge en el moment que ho van dir, però és que Douglas... Mathieu jo crec que va funcionar, com hem dit va marcar amb el Madrid, després va fer el ridícul a Turí, no? Però Douglas, jo crec que és Douglas, jo crec que és Douglas. Jo voto Douglas claríssim, aquest pavo es lesiona dormint al bus, em sap greu, ha de ser Douglas. Oh, ja, Douglas és un tio, un rival fort, aquí, vull dir, ve picant fort, però bueno, jo em quedaria amb Mathieu, no? Vull dir, jo comprenc que tots aquests jugadors tenen necessitats de fumar i tothom té les seves necessitats, però almenys sí que és capaç d'amagar-ho una miqueta, no? Si l'enganxaven allà comprant a la gasolinera el tabaco, vull dir, almenys. Un dels millors jugadors de bàsquet també fumava, què en penses?
aquell fumava uns puracos més gran que Rússia. Bueno, això és Però una pensa altra que tema. I a més ho fumava quan guanyava, aquest no guanyava regui. Matier deien que era el més ràpid de l'equip. Ara, era el més ràpid de l'equip quan l'equip rival no tirava una pilota llarga, perquè allà no corria aquell home. Tenia una capacitat pulmonar... Jo tinc clar, jo és Douglas. Douglas 1, Matier 1. Jo em quedaria amb els 30 milions de Chigrinsky. 25. Per mi el pitjor de tots és Maxi López. Crec que Chigrinsky, Kleb i Matier, bueno, mig del camp encara em semblen jugadors, bueno, podrien jugar a primera catalana, segona catalana, podrien tenir els seus minutets, però és que Douglas no el veig per enlloc. Maxi López, sí, Maxi López, quin patinat em portava Maxi López si jugava amb una diadema al cap? No. Quina imatge donava del Futbol Club Barcelona? No. Nefasta. Tu, Arnau, tu tens clar quin seria per tu, perquè m'han empatat tots a un. Jo votaria clarament Douglas. Sí! Una persona que s'adorm, es lesiona a un autobús, és que no digues més, saps? Això és tremendo, també. Això també Sí, això té jutjat de delicte. guàrdia. Doncs ara, si em permeteu, moment per deixar la cata de Manyoses enrere. Sintonitzes Ona Bitlles. En casa de carpintero, barrotes de acero. Analista Romeu. Ja ha tornat la competició i podem afirmar que el Barça segueix jugant a un nivell lamentable, exactament igual que abans del confinament, on el conjunt culer jugava amb la mateixa intensitat que el Cabrera de Noia. Sembla ja una eternitat aquells temps en què els blaugranes eren l'enveja del món per als resultats obtinguts i pel joc que desplegaven. Així que des de Plat Fondo comprarem l'11 titular d'aquesta temporada amb l'equip titular de la temporada 2010-2011, que va guanyar la Lliga i la Champions a Wembley, i per mi va ser la cúspide del projecte de Guardiola. A la porteria hem passat de Víctor Valdés a Ter Stegen. Està clar que Valdés, per la seva delicadesa i mesura de les emocions, no vindria a ser l'encarregat de reposteria d'un restaurant amb 3 estrelles Michelin. En Víctor vindria més a ser un mosso d'esquadra, temps enrere també conegut com herois. Amb aquests últims no els hi tenim cap estima, però Valdés ens va enamorar tots una nit plujosa a París al maig del 2006. Per contra, Ter Stegen sí que té una bona presència i sembla educat. Per tant, el veig treballant en un restaurant amb cert prestigi, concretament de cap de sala, vigilant tots els perills i resolent amb solvència els moments tensos. També ha tingut alguna nit en la qual va trencar 33 plats com la d'Anfield. Al lateral dret hem canviat Dani Alves per Sergi Roberto. Quasi no hi ha diferència, estimats oients. Dani Alves vindria a ser els Manel, uns genis incomprenguts encara per molta gent que ens ha donat infinitat d'alegries i de moments gloriosos, tot i també val a dir que el seu nivell els últims anys és bastant pobre. Sergi Roberto seria un cantant d'Operació Triunfo. Té ganes i treballa nit i dia per millorar, però la veritat és que desentona a cada puta nota. El nano canta el que vindria a ser una de les millors bandes de la història, com els Beatles, Coldplay o la Pen Gang, però ell ho fa com si estigués actuant al catequístic per la festa de final de curs de l'Escola Estel. Deu anys després, el central titular segueix sent Gerard Piqué. El jove Gerard va arribar a l'empresa el 2008 i gràcies al seu saber fer ha anat ascendint de càrrecs. Actualment n'és el president, l'encarregat de buscar patrocinadors, el responsable de comunicació del club i l'organitzador de la festa del Gamper. No en tenia prou i ha comprat el torneig més important de tennis, un parell d'equips de futbol i té infinitat d'empreses més de videojocs. Per acabar-ho de rematar, està casat amb la Shakira. En bo d'en Gerard ja ho té tot. I mentre tu et distreus passant les tardes del cap de setmana al Pub Claret, ell treu temps per anar a jugar unes petxanques amb els seus amics. El central que l'acompanyava a Piqué el 2010 era el capità Carles Puyol i actualment és Clement Lenglet. En Carles vindria a ser el que és un martell, ja que no serveix per fer un treball fi, però amb un parell de garrotades ho arregla tot. És el que feia en Carles o el Destroyers del carrer Bonavista. T'aixecaven un parell de metres i a la següent jugada ja no molestaves. Lenglet seria el que és per mi la xocolata blanca. No m'agrada, però la prefereixo abans que la negra. Al lateral esquerre hem canviat a Vidal per Jordi Alba. El Vidal era un jugador correcte, ni més ni menys.
però el fet de patir un tumor aquella mateixa temporada va fer canviar l'opinió pública a un jugador fantàstic. Va viure la situació que tenen totes les persones quan es moren i passen a ser idolatrades sense haver d'arribar a aquest extrem. Ara tenim a Jordi Alba, que és un noi de contrastos. Del mig del camp en endavant és el tigre de l'Hospitalet i defensant és qualsevol dels gats que hi ha abandonats al carrer del Trull. Tan ràpid de cames com lentament ha tingut molta sort de viure de futbol, ja que dubtem seriosament que tingui de secundària. Sergio Busquets segueix sense recanvi 10 anys després. Sergio Busquets és l'exemple més clar de la decadència del Barça, ja que ha passat de ser el timó d'un transatlàntic a ser el motor d'una barca, a ser el monitor d'una barca de rafting. Busquets vindria a ser un iPhone 4, que era un dels millors mòbils del 2010, però actualment està lent, la bateria no dura més de 60 minuts i ja va sent hora de deixar-lo calaix i actualitzar-nos amb un mòbil nou. Un altre canvi poc significatiu és el de Xavi per Arthur. El de Terrassa vindria a ser un GPS, ja que sempre t'indicava la ruta a seguir i si et perdies et recalculava la ruta per arribar al final al teu objectiu. Algun dia serà entrenador del Barça, però abans de que vingui i hagi d'aguantar les crítiques d'aquest al nostre programa o de Mundo Deportivo, li aconsellem que segueixi robant tot el que pugui de Qatar. En canvi, Arthur vindria a ser el turista que ve a Barcelona i pregunta com arribar a la Sagrada Família. Ell escolta les indicacions, però quan havia de girar a la dreta, ell va cap a l'esquerra. Quan havia d'anar endavant, ell va enrere i es troba totalment perdut. Recomanem enviar-lo a jugar a Can Cartró, que allà no es perdrà. D'Andrés Iniesta a De Jong. El 2010, Andrés Iniesta era la gallina dels ous d'or, un jugador fantàstic que marcava menys gols que jo, però curiosament serà recordat per ser l'heroi de Stamford Bridge i per donar a Espanya l'alegria més gran després de que l'Estefania s'emboliqués amb un gigoló a la cara del seu nòvio. Actualment, De Jong seria els ous d'aquella gallina. En Frankie té unes condicions fantàstiques i ha estat educat a una bona escola. El problema que té és que les altres gallines del corral ja haurien de passar per Cal Sales i donar pas a nous pollets. A l'extrem hem canviat Pedro per Griezmann. A l'atac teníem Pedro Rodríguez com a titular indiscutible. Un noi que li va tocar la bona loto quan Josep Guardiola va apostar per ell i va evitar que estigués ficant gasolina amb el seu pare. En aquells anys no desentonava. Veloç i eficaç de cara a porteria el van convertir en un jugador aprofitable. El problema va ser que quan va venir el del Polo Pistacho i va passar a jugar al mateix nivell que el meu company Òscar jugant a bàsquet. Ara tenim a Griezmann. El francès, també conegut com el Petit Príncep, podem afirmar que és un cuento que ja no enganya ningú. És tan fals que hi havia un elefant sota el barret com que aquest jugador porta alguna cosa a part d'omplir-la i passar les aigües als seus companys. Crec que és hora d'obrir el Befitter i que passi el que Déu vulgui. David Villa i Luis Suárez, acompanyant a Déu. David Villa vindria a ser un escuradents, molt infravalorat i salvador en alguns moments tensos fins que es va trencar per la meitat i ja no va servir per res més. Per contra, Luis Suárez seria el coronavirus. És ben cert que són de tamanys diferents, però tots dos hi va haver un temps en el qual eren letals i les defenses tremolaven quan els veien. Aquesta primavera, un es va emportar tothom per endavant i l'altre es va emportar tot el seu rebost a la seva panxa. I ja porta 15 anys donant-nos alegries. Leo Messi! Sí! Leo Messi! Leo Messi és Déu Nostre Senyor. Passen els anys i ens segueix recitant la Bíblia cada cap de setmana. Jo enderrocaria la caixa de llumins que hi ha al costat de l'Esplau i construiria la ciutat d'en Lionel, un lloc de culte que reuniria els seus fidels per seguir les seves pregàries. La diferència més substancial és que ha passat de donar-nos lliçons el 2010 envoltat de sants i profetes a fer-ho al costat d'un pastor de vaques i uns quants llenyadaires. Al centre del poble, al casc antic, un cafè i un llibre, sona bé, eh? El que sona més bé encara és que això ho podeu fer a Pastisseria Mora, just a la plaça de l'Ajuntament, a Sant Pere de Riudebitlles. Podeu gaudir d'un bon cafè o bé escollir entre un gran assortiment d'infusions, així com acompanyar-ho d'una pasta.
A més, també tenen una gran selecció de postres i pastissos i també podeu encarregar canapés salats. També us acompanyen en grans celebracions com ara Nadals, Pasques i, de més, oferint-vos les delícies més típiques. Pastisseria Mora, a la plaça l'Ajuntament. Telèfon 93 899 60 72. Doncs sí, ja tenim aquí la part del programa que desitja tot el públic. Abans, però, vull confirmar-vos que juga Brathwaite aquesta nit i que misteriosament Griezmann se'n va al banquillo. Sí! Abans, però, és el moment per parlar de la dada de merda. Joan Romeu, ets el primer en ser preguntat. Jo crec que és la pregunta més senzilla de lo que va de dada de merda. Som-hi. A la temporada 2007-2008 es va tancar el campionat amb el Real Madrid al capdavant, una temporada en què el Barça va quedar tercer, superat fins i tot pel Villarreal de Pellegrini. Aquesta temporada va suposar l'adeu de Frank Rijkaard a la banqueta blaugrana, fent entrar a Josep Guardiola. En aquesta mateixa temporada es van marcar un total de 1.021 gols. Jo aquí, Joan, és on vull arribar i et vull preguntar quin va ser el que em va fer més de jugador. Mm. 2007-2008. No sé si jugava, però diré Van Nistelrooy. No! Des del Mallorca, un tal Guiza en va marcar 27. Jo hagués dit Van Nistelrooy, Ara ens anirem, si més no, a la segona pregunta. Arnau Vivó i Martí. Dispara. La temporada 11-12 va ser històrica pel conjunt de Vallecas, ja que tornaven a la màxima categoria del futbol professional després de molts anys viatjant per camps de segona. Gran equip. Un dels dies claus va ser el 7 d'abril del 2012. A Vallecas, recordo com si fos ahir. A Vallecas es va viure un dels dies més recordats per tota la seva afició en un partit que els enfrontava contra l'Osasuna. Quin va ser el resultat d'aquest partit, Arnau? 6-0. Jo Fernan ha fet moltes trampes, però és correcte! 6-0. Sí! Ara ens anirem cap a Jo Fernan. La primera resposta de la dada de merda la respon bé Arnau Vivó gràcies a Jo Fernan, que perdrà. Tot i que no sabem què respondrà ara. Ara m'estàs esperant. Això és totalment mentida el que estàs dient. Ara em faràs passar per caixa, ara. Ara, Jofre, et diré que és el moment per parlar sobre les frases cèlebres que han fet els nostres amics futbolistes, amb el seu gran coeficient intel·lectual que demostren la majoria, i m'agradaria que em diguessis qui va fer la següent declaració. Un cop parlar amb el periodista, ell va declarar que a medida que uno va ganando cosas, se hamburguesa. Oh, ja. A bote pronto et diria que porta el número 9 i juga al Barça, però... No, ja està. Això ho va dir un paio. A medida que uno va ganando cosas, se hamburguesa. Et diré que em sona haver-ho sentit a algun lloc, això, del que... però no... Si busques frases estranyes futbolistes, és la número 1. La número no ho he buscat massa. Bueno, no sé, mira, et diré... Torna-la a repetir. A medida que uno va ganando cosas, se hamburguesa. El de Cames? No. No sé, tu sabràs? Cara de pòquer, no anaves molt xulo dient-li el 6 de l'Arnau? Ara qui ha fet aquesta frase? A mi li preguntes la que sé i a mi em vens a buscar. Jo et diria el de Cames, però no ho és. No! Carlitos Tevez. Un home molt espavilat que no volia anar a Xina perquè la gent anava per diners i al cap de 2 anys va firmar per un equip xino. Un home amb valors. Li va trencar la cama a un company, bèstia, Sí, bueno, és un tio que no tenia problemes. Sí. Ens anirem a l'última part d'aquest meravellós apartat, que és la dada de merda, amb el nostre convidat especial, el sardanista Marc Pujades. I per tu hem guardat una senzilla, Marc. No ens hem complicat molt, vale? Ens anirem a una de les temporades en les que l'Espanyol va fer una bona temporada i va finalitzar guanyant l'últim partit 6-0 contra l'Alavés i aconseguint finalment una bona 8a posició final per davant d'equips com la Reial Societat. De quina temporada estem parlant, Marc? Marc està pensant... Tic-tac, 18-19. 18-19. És la teva última resposta? Sí? Està reflexiu, pensatiu. És que jo quan jugo a l'Espanyol em poso el cor de la ciutat. Què vols que et digui? Et confirmes 18-19, aleshores? 18-19.
No! Hem de tirar, unes poquetes temporades enrere, va ser la temporada 1955-1956. Ha anat d'un any, Temporada que l'Espanyol va quedar 8è, realment. Ara ens anirem cap a la quiniela de Plat Fondo i ja acabarem amb els últims 5 minutets de programa. Comencem la secció de la quiniela de Plat Fondo dient que el nostre convidat d'avui apostarà en nom de Marc Vilaseca, ja que Marc Vilaseca no està aquí, segurament ens està escoltant, no tinc cap mena de dubte. I dir que la primera jornada de campionat es va tancar amb Jofre Hernán liderant amb 12 punts i seguit de Marc Vilaseca amb 11, tot i que va apostar que un partit acabaria 10-10 i l'altre que s'aplaçaria. Tot això va segon. La resta de companys, Joan, Arnau i jo, estem amb 8 punts empatats a l'última posició. Recordeu que si voleu enviar els vostres resultats els heu d'escriure al número 633783992. D'acord? Un moment, un incís. perquè... No, aquest número no, crec que no està bé. És el 610 14 51 90... Torno a dir per si algú no ho ha sentit. 610 14 51 98. Us atendrà una persona molt maca, amb una veu molt suau i molt dolça, més que les senyores que parlen en el Mercadona. Marc, podem seguir, sisplau? 610 14 51 98. Podem seguir, gràcies. Vale, el primer partit us el preguntaré, començarem amb les respostes d'Arnau, Ivo i Martí. Sevilla-Barça, comença amb 1 horeta i 4 minuts, amb Braithwaite al davant. Sevilla-Barça. Juga en Sofati, ho sabem ja? No juga en Sofati. Ni convocat? Sí, però a la banqueta, sí. Com el Griezmann, Hem d'anar una miqueta de... 2-0, 2-0. Ai, 0-2. Aquí juguem sobretot amb 0-2. 0-2. Joan. 2-1, guanya Sevilla. 2-1. Jofre. 3-3, hat-trick de Riqui Puig. Sí, clar, i després doncs, van a fer una barbacoa de mandonguilles. Marc. Tu vens de mà, jo vinc de peu. 0-10, guanya el Barça. 0-10, al ritme del que seria Marc Vilaseca, jo dic que guanyarà el Sevilla per 2-1, també. Ens anirem a segona divisió, ens en anem Arnau, al Mirandés, Ponferradina. Ho segueixo de prop. 1-1. 1-1, bon resultat, perquè van bastant igualats a la classificació. Joan Romeu. 2-1, guanya el Mirandés. Perfecte, 2-1 pel Mirandés, els d'Iraola. Jofre. Qui havies dit, bro? Mirandés, Ponferradina. Pablo Infante, 4-0. 4-0, Pablo Infante, el pobre fa poder 5 anys que no juga a futbol. Jofre espera que marqui. Marc Vilaseca. 0-8. 0-8 per la Ponferradina. Jo aposto per un empat a 2. És el típic resultat que realment no fa ningú i queden sovint. Ens anem ara a la Premier League, Watford-Leipzig. Arnau. 0-5. 0-5, el típic resultat de partit. Joan Romeu. Manita. 2-1 pels locals. 2-1 pel Watford, que no guanya la de 3. Jofre. Jo diré un 1-0, gol de Gerard Deulofeu al minut 90. Deulofeu en parlarem algun dia perquè tenim per rato, Marc? S'ajorna el partit perquè hi ha masses targetes vermelles. Seria típic també. Jo diré que guanya el Leicester 1-3. Ara ens anirem a Alemanya, bon partit aquesta setmana. Trobem el Leipzig-Dortmund, volíem parlar de Werner, en parlarem un altre dia quan ens marqui 3 gols amb el Chelsea. Arnau, Leipzig-Dortmund 0-3. 0-3 pel Dortmund. Joan 2-1. 2-1 pel Leipzig. Sí. Jofre 4-4. El típic resultat també, aviam el Marc amb què ens deleita. 15-0 joc per Federer. 15-0 joc per Federer. Jo diré que guanya el Leipzig per 1-0. Ara ens anirem al partit de la jornada. Vull recordar que el partit de la jornada va al doble, d'acord? La setmana passada vam tenir el Zodino, aquesta setmana no volem fallar al respecte, i ens anem a Bielorússia. Shakhtar Soligorsk contra Rukverst. Rukverst. Arnau? Diria que el suspenen perquè tots estan rebentadíssims, però va, 1-1. 1-1. Quin resultat, nen? Joan Romeu? 2-1. 2-1, fàcil, per tota la família. Jo aposto pel Rux, 0-2. 0-2, els Rux són de fiar, Marc, sorprèn-nos. 0-10 pel Rux. 0-10 pel Rux. Doncs jo diré que empataran a 1. Doncs bé, aquesta està la quiniela de Plat Fondo, ens trobem la setmana que ve, recordeu que podeu enviar els vostres resultats al 633783992. Ens trobem la setmana que ve amb Plat Fondo! 0 14 51 98, gràcies. 98, gràcies. 98, gràcies. 98, gràcies. 98, gràcies. 98, gràcies. 98, gràcies.